Benvinguts un any més al Camp d'en Besòs. Aquí te donar les gràcies a tots, des de la primera fila fins a l'última, perquè sense vosaltres un any més la festa major no seria possible. Sobretot aquest any al Guarnit, els que heu vingut any rere any, no hagués estat possible. Dono les gràcies també al districte de Gràcia, Ajuntament de Barcelona, perquè aquest any s'ha volcat plenament en el nostre barri. Suposo que molts veïns heu vist a les obres que s'estan fent les millores en el barri i l'associació de veïns sempre al darrere mirant pel bé de tots els veïns. Escolta, sense dir-ho res més, gràcies a tots, us espero tornar a veure demà i demà passat, també al carrer Pare Claret, on celebrem la festa major del Camp d'en Besòs demà dissabte, on el mateix dissabte al carrer Bailem, per fi, s'han donat compte que pertany al Camp d'en Besòs i no al barri de Gràcia, ja són nostres, també celebren festa major, anem enganyant el barri, i tot això gràcies a vosaltres. Benvinguts un any més. Per tant, jo només volia desitjar a tothom molt bona festa major, agrair moltíssim a tota aquesta gent que heu treballat dies i hores per poder disfrutar la festa major, per poder disfrutar el Guarnit, per poder passar-s'ho bé, perquè al fi i al cap la festa major és precisament doncs, per poder retrobar-se amb els veïns d'una manera més festiva i sobretot doncs, per celebrar aquesta entrada de l'estiu, que espero que ens vagi molt bé a tots. Per tant, bona festa major, moltes gràcies a la feina de tothom i a passar-nos-ho molt bé. Avui m'ha passat una cosa, que el meu fill, estàvem en el plenari i el meu fill m'ha enviat un WhatsApp a una foto. I diu, mira que xulo, era el decorat. I jo ho he mirat, dic, però dic, això és el carrer Besòs? Diu, sí, o sigui que jo ho he vist per primer cop perquè el meu fill que ha passat, diu, que xulo, perquè de nit és bonic, però de dia és molt bonic també. Felicitats, perquè cada any jo crec que anem millorant amb el correfoc, que ara em dèieu que ha sigut un èxit. També crec que a més ha portat tradicions a la nostra festa d'aquí del Camp d'en Besòs. Aquest any hem celebrat els 20 anys de l'associació de la Nova Travessera i vam fer, a més, un homenatge al Sergi que l'ha fet, però crec que ha sigut un any important també per l'associació de comerciants. Hem també donat la medalla d'honor de la ciutat a l'associació de pensionistes i jubilats de la Sedeta. També és important. Hem arreglat la plaça, que ahir, a més, vam fer un acte, jo crec, molt bonic i entranyable, que és recuperar aquesta memòria històrica de la Sedeta, posant la placa amb aquells antics treballadors i treballadores que van ser els que van treballar i van estar doncs, aquí a la Sedeta. Sabeu que a més començarem, crec que és la setmana que ve, a construir el petit equipament que tindrà la seu social i la nova seu social també, l'associació de veïns del Camp d'en Besòs. Per tant, jo crec que acabarem un any doncs, molt important pel Camp d'en Besòs, continuarem un altre també important, i el que és important, estem de festa. La festa major ha sigut sempre molt important per la nostra ciutat, pels nostres barris, pel Camp d'en Besòs, i jo vull agrair molt al Josep i a tota la Junta que han recuperat aquest esperit. Porteu molt bon vespre i bona festa major. Molt bona nit, grassotenques i grassotencs. Voldria dir que m'omple de joia ser la pregonera d'aquestes festes del Camp d'en Besòs d'aquest any 2014. Quan m'ho varen proposar, no vaig poder evitar pensar en els 17 anys que ja han passat des del primer dia que vaig arribar al barri. I sobretot que seria un bon moment d'expressar el meu agraïment per formar part d'un barri que m'ha donat tant. Un negoci, un bon grapat d'amics i amigues, el meu marit. El Camp d'en Besòs és un barri animat i ple de vida, que malgrat el pas del temps sap adaptar-se i sobreviure als canvis. Aquí he conegut persones molt maques i sobretot he descobert que és un barri proper i acollidor. Es viu una mica com allò que es diu en família, que per desgràcia avui no és massa freqüent. Nosaltres, tots els que som avui al carrer, no podem oblidar que formem part d'aquesta gran família i que mai hem de perdre aquest esperit. Això va en consonància amb el barri. Ja en els inicis, per allà al segle XIX, quan tot això eren camps i va urbanitzar-se, va ser un barri dinàmic amb fàbriques i una vida fabril en certa rellevància a la ciutat.
ara, després de 100 anys, és un barri que s'està reinventant-se a ell mateix. Ho veig cada dia quan arriben nous veïns, quan s'obren nous negocis i com s'està aprofitant molt bé la gran afluència de turistes que Barcelona té des de les Olimpiades per llançar les empreses. Això diu molt de nosaltres, les persones que formem part del barri del Camp d'en Grassot. Som persones arrelades a la nostra ciutat i sobretot al nostre barri. Un barri que lluita cada dia per fer-se millor, defendent unes festes pròpies que reforcen la unitat de tots i una identitat comuna i també les ganes de compartir, encara que siguin uns pocs dies de l'any. Disfrutant d'una bona estona, de totes les activitats que hi ha disponibles, quasi bé sense temps per creuar unes poques paraules. Estic així molt orgullosa de veure tantes cares conegudes amb ganes de gresca i de passar-s'ho bé. I espero que després d'aquestes festes n'arribin moltes més. No voldria fer-me pesada i agraint a tots els assistents la vostra paciència i en especial als col·laboradors d'aquestes festes del Camp d'en Grassot, que fan possible, any rere any, aquesta festa de tots i per tots. No faré esperar més el conegut conjunt de veneres Mar i Vent, que amenitzarà aquesta bonica vetllada tot seguit. Molt bona festa major a tothom!